Dues grans figures de cartró d'un home i una dona del cos de bombers de la Generalitat donava la benvinguda a les persones que s'han apropat al llarg d'aquest dissabte al Teatre Municipal de Roses per participar a la campanya Els bombers t'acompanyen a donar sang. Per poder-hi participar era necessari la reserva d'hora per donar compliment a les mesures Covid vigents, mesures que tampoc han permès als bombers del Parc de Roses assistir físicament a la donació, però sí que hi han estat de forma presencial gràcies a les figures de cartró que recordaven el compromís d'aquest cos d'emergències de la Generalitat amb el Banc de Sang i Teixits per mirar de fer augmentar el número de donacions. Una fita que s'ha aconseguit, ja que s'han omplert totes les places disponibles per a aquesta donació i s'ha superat el nombre de donants que assisteixen habitualment a les donacions que es programen al llarg de l'any a la població. Aquest any, com que els bombers no poden actuar directament a les campanyes, el que s'ha fet ha sigut aprofitar les campanyes normals que fem nosaltres aquí, però quan normalment nosaltres tenim unes 150 persones que s'apuntaven, aquesta vegada hem arribat a 196. O sigui que d'aquesta manera també ells han fet promoció. Per un cantó aquí tenim, per si algú vol fer una foto amb els bombers, i després també una altra cosa és que regalen als donants una pulsera candela que també així d'aquesta manera col·laboren per un cantó amb els donants de sang i per l'altre també col·laboren amb la lluita contra el càncer. Aquestes campanyes són molt importants per augmentar les reserves de sang del Banc de Sang i Teixits i la difusió que en fa el cos de bombers de la Generalitat és un gran encert, com s'ha pogut comprovar avui a Roses, on gairebé s'han aconseguit 50 donacions més de les que solen aconseguir en una jornada de donació normal.